Un any més, l'esport català universitari tindrà presència internacional. 7 seleccions catalanes, formades per estudiants de les 12 universitats, ens representaran en diferents esdeveniments al llarg d'aquest darrer trimestre del curs. El primer d'ells serà la selecció catalana universitària de futbol, que el dia 28 de març jugarà un partit contra la Universitat d'Oxford, a l'estadi de futbol de la Universitat de Barcelona. Després passarem al mes d'abril, del 24 al 28 d'abril, les seleccions catalanes universitàries de futbol sala i bàsquetbol ens representaran els PCU Games que es faran a la ciutat belga d'Amberes. Per finalitzar aquests esdeveniments internacionals, les seleccions masculina i femenina d'handbol ens representaran als Best Games, al Belgrado Students Games, que es desenvoluparan a la ciutat sèrbia del 14 al 19 de maig. Esperem que els i les universitàries que participeu en aquestes seleccions ho feu de la millor manera possible, representant Catalunya i les 12 universitats catalanes al més alt nivell.